Durant l'últim any, gràcies a la col·laboració entre el Museu Episcopal de Vic i la Farinera Centre d'Arts Visuals de Vic, hem intentat reconstruir la catedral de Vic al segle XI tal com hauria estat poc després de la mort d'Oliba, és a dir, la catedral que Oliba hauria concebut. Això s'ha fet gràcies sobretot a la informació recopilada de les excavacions d'Eduard Junyent, a principis dels anys 40 del segle XX. Sobre aquesta informació valuosíssima hi hem col·locat les nostres hipòtesis que ens permeten veure tal com era l'església de Sant Pere, l'església de Santa Maria la Rodona i també fer algunes hipòtesis sobre la decoració interior, la possibilitat de pintures murals als murs, l'esplendor de l'altar major amb tot el seu mobiliari litúrgic i, per tant, el funcionament global d'aquest que era un dels grans conjunts arquitectònics a la Catalunya del segle XI.